Per aquesta raó, per tal de seguir frenant els contagis, anem a mantenir la línia de màxima responsabilitat i proporcionalitat que hem fet des de l'inici de la pandèmia. I en aquest sentit els anuncio tres mesures inicials. En primer lloc, es prorroga el confinament perimetral de la comunitat valenciana, és a dir, la restricció d'entrar i eixir al territori de la comunitat valenciana seguirà vigent fins al 15 de gener. Amb les excepcions que ja saben vostès, anar a treballar o les emergències conegudes. De manera excepcional, per les festes de Nadal, els dies 23, 24 i 25 de desembre i els dies 31 de desembre i 1 de gener s'autoritzen també els desplaçaments a altres territoris que sigui en lloc de residència habitual de familiars o de persones pròximes. Segona mesura. Es prorroga la restricció de la mobilitat nocturna fins al 15 de gener. Per tant, es manté en les 12 de la mitjanit el límit per poder circular per la via pública llevat de les excepcions ja conegudes. De manera excepcional, pel Nadal, els dies 24 i 25 de desembre, i els dies 31 de desembre i 1 de gener s'amplia la restricció fins a l'una i mitja de la matinada, únicament per tal de permetre la tornada a casa. I tercera mesura, les reunions continuaran limitades a sis persones, tant en espais públics com privats, de manera excepcional. Durant els dies, els cinc dies de festa gran, és a dir, 24, 25 i 26 de desembre i 31 de desembre i 1 de gener, les trobades amb familiars o persones pròximes per tal de celebrar els dinars i sopars nadalencs podran arribar a un màxim de 10 persones.